Hola a tots i a totes. Bonjour a tous. Estem aquí per presentar-vos el programa de Viatgem per les llengües de l'escola. On est ici pour vous présenter le programme Un voyage pour les langues de l'école. Avui us presentarem França. Aujourd'hui on vous présentera France. Esperem que us encanti i el gaudiu molt. Els membres del grup són l'Alba, en Lluc, en Gerard i jo, la Joana. Ara, l'Alba i en Gerard us faran una descripció de França. França és un país que fa frontera amb Espanya, Catalunya, Andorra, Suïssa, Itàlia, Bèlgica i Luxemburg. La capital de França és París. Té uns monuments molt importants, que són la Torre Eiffel, el Museu de Louvre i el Sacré Cœur. El 14 de juliol se celebra el Dia Internacional de França. Se celebra la conquesta de França i la Revolució Francesa. Els colors de la bandera de França són el blau de la llibertat, el blanc de la igualtat i el vermell de la fraternitat. Aquest era el crit durant la Revolució Francesa, Liberté, Égalité i Fraternité. Ara us presentarem l'himne nacional de França, que es diu la Marsellesa. L'himne nacional francès es va crear durant la Revolució Francesa. La Revolució Francesa va servir per fer fora el rei i crear la República Francesa. Tu m'as promis Hem descobert que a l'escola hi ha persones que han estudiat francès, però hi ha menys persones de procedència francesa. També hi ha persones que saben francès i no són procedents de França, com la professora de francès d'ESO, la Georgina i l'Ada. Ara us explicarem una recepta francesa. L'on vous expliquera une recette française. I us explicarem els macarons. Et on vous expliquera les macarons. Els ingredients són... Les ingredients són... 110 grams de farina d'ametlla. Farine... 220 grams de sucre glaç. Sucre glaç. 110 grams de clares d'ou envellides. De clair d'œuf. 30 grams de sucre. Sucre. I aquesta seria la recepta dels macarons. Et celui-là c'est la recette de les macarons. A França s'hi practiquen molts esports típics, com per exemple... El ciclisme, el futbol, el bàsquet, el tennis i el handball. A França hi ha molts jugadors famosos, com per exemple... Del ciclisme hi ha en Julián Alaphilippe, del futbol en Paul Pogba, del bàsquet en Kylian Hayes, del tennis en Santoro i del handball en Dick Amen. Des mots de tous les jours,
vam fer carpa sola. I l'he tot rit al mon cor. La que ens ha parlat en francès ha sent la May. Gràcies, i és de quart de primària. Fins aquí el programa d'avui. Espereu que us hagi agradat molt. I hagueu après molt de França i la llengua francesa. Adeu, fins aviat. Es que no me recuerdo. Mes soleils.